Molt bona nit a tothom, molt honorable presidenta del Parlament, honorable conseller de Cultura i Llengua, president de la Plataforma, excel·lentíssima presidenta de la Diputació de Barcelona, eh, guardonat i finalistes, parlamentaris, les Corts, el Parlament de Catalunya, el Parlament Europeu, tinent d'alcalde, autoritats, amigues i amics. En primer lloc, òbviament, felicitar eh, la gent de bon preu per la bona feina, una bona feina que coneixem i que avui crec que té eh, aquest reconeixement que una part del país ja li fa sens dubte amb la seva fidelitat i el seu respecte i admiració per una feina que tristament és encara, no diré insòlita, però estranya en un gran nombre de plataformes de distribució comercial. En segon lloc, felicitar també l'esforç que els ha dut fins a ser finalistes al grup Flash, a l'Associació de Treballadors Pakistanesos de Catalunya, perquè efectivament coneixem i valorem i ens beneficiem enormement d'un esforç eh, continuat, llarg, que implica cada vegada més gent i que té una comunió amb el país i amb el que vol ser aquest país, d'allà on ve i sobretot allà on vol anar. I per tant, eh, també avui la feina que abans reclamava el president de l'associació de donar prestigi, de, de fer un reconeixement públic d'una feina que no és gens fàcil, en el seu cas, crec que val la pena i això sol ja és també un premi. I un agraïment també a, a, a tothom, a la família del Martí, que avui és aquí, com cada any, d'haver-me convidat a ser aquí. Jo he vingut totes les anteriors edicions, hi havia i era com a president de la Comissió de Cultura i Llengua del Parlament de Catalunya i avui tinc l'honor de poder fer honor en en Martí com a president de la Generalitat i tenia moltíssimes ganes de ser-hi eh, per, perquè un premi que porta el seu nom eh, crec que demana que tots plegats sempre, a vegades dic que en aquests casos a les autoritats ens hauria d'estar permès portar barret per poder-nos el treure, treure-ho davant i descobrir davant de gent com en Martí. Eh, perquè és una gent amb la qual vaig també tenir l'oportunitat de treballar, de treballar colze a colze, de veure que malgrat algunes diferències, potser polítiques o potser d'estratègia, ens unia un fil roig que, sense haver-nos parlat, ja el vam identificar a la primera conversa i vam fer molta feina junts i vam poder fer-ne molta més i el país gràcies a la feina d'en Martí, de la plataforma, de tot això que ell va sembrar i que altres heu recollit i heu anat regant fins al punt de tenir aquesta xifra d'adherents que avui té la plataforma, eh, heu pogut demostrar al cap de poc temps. És cert que el català és una llengua, com diem sovint, de cohesió social, és una llengua d'igualtat i això és una bandera que segurament tenen moltes llengües però la llengua catalana la té més i la sap alçar molt en l'aire, perquè és un dels senyals d'identitat que ens distingeix i ens fa forts. És una llengua de cohesió social i és una llengua d'igualtat. I són uns valors que quan es posen en una llengua realment la reforcen i reforcen la seva comunitat de parlants, la comunitat de gent que hi ha al darrere la defensa de qualsevol de les amenaces que en té i en té voltes. I de fet hem sobreviscut a moltes maltemsades que s'han organitzat al llarg de segles de generacions, hem sobreviscut gràcies a l'esforç de generacions de voluntaris, de les quals en Martí Gasull n'era probablement la millor expressió. Som vius perquè hem estat encadenats secularment a una llarga cadena de defensa de la llengua catalana davant de qualsevol de les amenaces. I és cert que hem millorat, hem millorat estadísticament, sens dubte, però presentem alguns problemes que com a govern no podem defugir. És evident que hem de resoldre la mancança en l'àmbit de la justícia, en l'àmbit del cinema, en l'àmbit comercial i en molts altres àmbits que detectem perfectament que el català no avança prou o no avança el ritme que avança la seva colossal xifra de parlants, que és històrica. Mai en la història havia hagut un nombre tan elevat de parlants de llengua catalana als diferents territoris dels països catalans. És cert també que hem hagut de fer front a moltes amenaces sovint polítiques basades en el menyspreu, en els prejudicis, en la incomprensió, en la ignorància. I, a més a més, avalades per una actitud dimissionària de l'estat espanyol que ha dimitit de la seva obligació constitucional de destinar una especial protecció a llengües com la llengua catalana. I això és una cosa que no hem de parar de denunciar, sobretot quan en veiem els efectes nocius en territoris de parla catalana que avui feliçment han pogut anar desprogramant i estan desprogramant algunes de les polítiques més nocives que s'han perpetrat contra la llengua catalana, el País Valencià, les Illes Balears o la Franja, i que hem hagut de basar-nos altra vegada en l'esforç de tants i tants voluntaris que amb una gran dosis d'incomprensió han aconseguit mantenir la bandera de la plama i de la llengua catalana. Per tant, què diem amb això? Doncs que el català només ens té a nosaltres, però alerta, que el nosaltres català, com el nosaltres de la nació i la república que volem proclamar, és un vosaltres. No és un nosaltres tancat, és un vosaltres molt gran. I abans, en els desitjos d'alguns dels que m'han precedit, i deien què penseu que pot passar d'aquí 10 anys, i algú deia, jo crec que més a més és compartit per tothom, que la República Catalana no es clogui ningú. No, no, és que si fem una mica de símil amb el guanyador, aquesta és una República Catalana que la podrem etiquetar en català, cert, però amb 300 llengües més. I això és el que ens comprometem, perquè la República Catalana és la república de la gent, és la república de les persones, per això ho fem. I les persones estan vinculades emocionalment a llengües i a identitats que queden reforçades quan finalment hi ha un estat que les protegeix. Hi ha un estat que pensa al seu costat. Hi ha un estat que quan veu que pot perillar alguna cosa, actua i no mira cap a un altre costat i entén allò que els catalans fa molts anys que hem entès per sort, que el futur de les llengües no depèn de les lleis només, o de les agressions, o de la fortalesa davant de les agressions, sinó que, sobretot, depèn dels seus parlants. Per això som vius. Per això hem resistit segles de prohibicions, segles de persecucions, segles de manteniment, de tenir-ho tot en contra, i tanmateix hem resistit perquè hi havia parlants. Perquè no hem deixat mai de parlar. I parlar el català ens obliga vol dir que tenim nosaltres, nosaltres, la responsabilitat del futur de la llengua catalana. Vol dir que l'hem de parlar, que l'hem de cultivar, que l'hem de protegir, que l'hem de vacunar contra algunes vulgaritzacions, que l'hem d'intentar fer estendre com a llengua de creació, com a llengua de pensament abstracte, com a llengua internacional, perquè és l'aportació més genuïna que pot fer la nació catalana al món. Una nació diversa, però que ha trobat, finalment, de manera clara, per voluntat pròpia, per adhesió de tanta gent que de lluny del món o d'aquí al costat han trobat en el català el punt de trobada per fer junts un país nou. El farem, el farem entre tots i el farem al costat de la gent. Moltíssimes gràcies i visca en Martí Gasull.